Ben acompanyada estàs. Hola, Victòria, hola a tothom. Arbi, quina companyia que tenc. Estic aquí amb els caparrots de Porreres. Jo no sé si poden xerrar, però ho xerrava altres. Sí, claro, claro. Sí. Ah, sí. Ah, mira, poden xerrar. Tu també pots xerrar. Un grouxo. Ah, mira, jo això no ho havia dit mai, caparrots que puguin xerrar. I de resulta que avui fan una sortida en tota la comitiva. Des caparrots, ardimonions, qui més allà, men? Bueno, gegants també, gegants més petitons, el que és el grup de ball, de bot. I bueno, el que fèiem a celebrar en el carrer de Sant Roc, fèiem un pot de refresc i fèiem un parell de ballades i bueno, encalçàvem un poc en nins també, que tenen ganes de córrer i... No. Perdoneu, jo estic un poc al·lucinada perquè mai en sa vida havia entrevistat un home amb un cap tan gran. No, mira, has trobat dos nòvios, el mar de guapo, què te pareix? Quin tri, per tu? Quin tri? Vos tri tots dos, què vol dir? La part és que ara m'ha aturat aquesta comitiva, jo crec que podem arrencar i podem xerrar amb aquests nins que hi ha per aquí. Hola, com estàu? Bé. A veure, que vos agrada molt que surtin els caparrots per Porreres? Sí, m'agrada molt. I per què, mem? Perquè... Jo sortiré per la tele. Tu sortiràs per la tele, ara? Sí. Hola, sí. Que bona. Hola. A mem, i per què t'agraden els caparrots? Perquè em dà molta gràcia. Te fa molta gràcia. I llavors també tenim els dimonions, que són sí, aquests dimonions que estan moixent ara mateix. Com podeu veure, a de merdes dimonions, tots els nins, tota la gent del poble els acompanya amb aquesta comitiva cap al carrer de Sant Roc. Jo, Victòria, t'havia contat abans, que Sant Roc no és el patró de Porreres. Ah, clar, sí. Que hi ha... Ai, mireu quin tamborer, per favor. Mem, hola. A veure. Perdó, però és que m'he enamorat. Oh, per favor, que has de patir. I allò és el tambor. Són preciosos. Total. Exacte. I de te volia contar això de que no... De que el Sant Roc... Sant Roc, que més... en Roc i na Bet, els dos gegants els tenim ara aquí darrere. Sant Roc no és el patró de Porreres. Ah, qui que curiós. Qui és Sant Roc? Sant Roc és... Com que ho sap, m'ho sabeu dir qui ets, Sant Roc? Sí. Ho saps, tu, o no? El patró de Porreres. No, no és el patró, ho veus, ara ja anem embullats. Però veus, aquest home segur que ho sabrà. Bon vespre, què tal? Bon vespre, com anem? Va beníssim, ara estem en directe per la televisió. No, bé, va, una monada. Que sou de l'estol de Porreres. Això mateix, l'estol de Porreres, que anem que a fer un parell de ballar, ara ballarem a Zucrí, allà al mig. Anem a fer la festa del carrer com cada any. Cada any. A veure, jo ara vos he de fer una pregunta, a veure si ho sabeu. No, no, Sant Roc és el patró de Porreres o no? Sí. I jo no, ho veus, ell tampoc ho sap. Per què no, vas? És el protector. Bueno, però vaja, nosaltres li deim, sempre li han dit el patró. El celebren com el patró. Sant Joan, que és un copatró. Ho veus, Sant Joan és el vertader patró. I això és el que m'han contat. Ara farem una xerrada i vos ho contaré. Jo el que m'han contat és que Sant Roc és el protector perquè va lliurar Porreres de la pesta. Això mateix, sí, sí. Això. I per això, per ser festa, et se posa la bandera blanca. Això mateix, molt bé. Has vist? No, és que jo m'agrada molt aprendre aquestes coses. Moltes gràcies. Anau cap allà, sí, perquè si no aturarem. Anau a fer un ballet. Tenim aquí aquests pagesets, també. Ho veus, aquí tenim aquests dos pagesets. Hola, com estàu? Bé. I com així vos heu vestit de pagesets? Heu de ballar? Sí. Que han de fer avui? Perquè sou de l'estol de Porreres. Ah. Que nans, tu? Núria. I tu, que nan? Bernata, Berné, Morla. Ui, quin nom més llarg que tens. Idò, bé, com heu pogut veure, aquí hi ha els dos gegants i també els acompanyen dos gegantons més petits, que jo no sé què nom, en vaig intentar averiguar qui són aquests gegantons. A veure, mem, hola, com va? No. Ai, ara no ho vol dir. Bé, no passa res. Jo sap què faré, Victòria. Mem, digues. Vaig intentar averiguar. Sí, vaig intentar averiguar qui són aquests gegantons i després vos ho conto d'aquí no res, aquí a Connexió Directa. M'apareix una molt bona idea, Mercè.